Aitana Bueno. I Pau Bercher, i som els intèrprets de Helado de Fresa, que creguem que és una obra que pot sorprendre molt, perquè el cartell dona una idea, però després, dins d'aquestes 4 parets, passa algo màgic i molt diferent al que pot donar a entendre el cartell. ¡Fuera con esta tormenta! Los envié muy lejos. Tal vez ahora estén cerca de Afganistán. ¿Qué importa? Hagamos el amor. Oh, cariño, siempre te pones así los días de lluvia. Ya sabes lo que significan para mí. ¿Para nosotros? Nos conocimos bajo una tormenta. Claro. Eso es. Tendría que haber bajado en ese momento. Bajo la tormenta, a acercarme a ella. Rodearle la cintura. A acariciarla. Mirarle los ojos y... ¿Puedo besarte? I besar-la. Helado de Fresa tracta d'un autor, d'un escriptor, que juga molt amb la seva imaginació i té una musa inspira tot el que l'escriptor escriu, tot el que brolla de la seva ment, tota la seva imaginació és gràcies a una musa, a una dona que apareix també en l'obra Helado de Fresa. La musa... El meu paper és un poc la titella de l'escriptor i és molt curiós perquè juga rols de moltes dones diferents. Aleshores passa de ser una dona violada a una dona fugitiva i moltes més dones. Aleshores us deixo descobrir aquests 2 personatges en la nostra sala. Ya lo tengo. De igual manera me permitirás continuar con la historia, ¿verdad? Sí, volveré a verla. ¿Cómo? Que se siguió caminando bajo la lluvia. Ahí está. Estem en la sala 2, en les sessions de vesprada, de 8 a 10:30 de la nit, amb aquesta obra que jo pense que és molt íntima i que ha de crear una gran sorpresa quan et sents acollit dins de la sala. Poc més que dir, recordem que estem en Microteatre València, carrer Cadis, 59, sala 2 de sessió de vesprada, de dimecres a diumenge, de 8 a 10:30. Helado de Fresa.